Bé, avui estem aquí de la plataforma Benicarló en Valencià, com veieu, aquí a plaça Mercat Vell, recollint signatures a propòsit per fer pressió a l'Ajuntament per a que retire el decret, el dictamen per a normalització del castellà i perquè propulse més iniciatives a favor del valencià, que no senzillament fer una mica de retolació en valencià i alguns prospectes en valencià, sinó que realment passa una opció decidida pel valencià i que en absolut partisca de la base que el valencià està normalitzat, sinó que encara es poden fer moltes coses pel valencià sense haver de fer coses en castellà. La gent respon molt bé, és un dia, fa molt bon dia, hi ha molt d'ambient pel carrer, i pensàvem que potser, com que la campanya de signatures ja fa uns dies, unes setmanes que l'havíem encetat, que potser hi hauria molta gent que hi havia signat, però no. Contínuament va arrimant-se gent, a més la gent està assabentada de la qüestió, pels articles de la premsa, i ens pregunten, i molta gent que està molt conscienciada ja. El valencià també és un patrimoni, no? Una mica. El valencià, òbviament, és un patrimoni dels més importants que tenim a Benicarló, és un dels elements que ens identifiquen com a poble, i per tant, abans que defensar una llengua molt respectable, que tots coneixem i que usem sempre com el castellà, el que hem de fer primordialment, per damunt de tot, és defensar el valencià, que és la llengua nostra i pròpia del país.